Aquest projecte busca enfortir el sector artesanal mitjançant la col·laboració, mitjançant la innovació, mitjançant la sostenibilitat, perquè volem contribuir a la competitivitat i al desenvolupament del territori transfronterer. Tenim la voluntat de seguir treballant amb els nostres companys del nord per tal d'anar esborrant l'efecte frontera. De fet, hi ha més que companys, els nostres amics del nord. A banda dels llaços culturals i històrics, volem contribuir a enfortir els nostres llaços econòmics. El foment de les xarxes empresarials és essencial per permetre que les petites i les mitjanes empreses accedeixin a la internacionalització i aprofitin al màxim les sinergies que es poden produir entre les empreses. Aquest projecte entre les dues càmeres, ja s'ha dit i s'ha dirà segurament, és molt interessant, sobretot de part de l'economia sostenible i del respecte del medi ambient i de la transició ecològica, que és el tema. Tot el que se farà, totes les propostes que han estat fetes, que quasi totes han estat guardades, validades per POCTEFA, Fira d'Artesans, clubs d'afers i coses d'aquestes, llibres dels productes catalans, de les receptes catalanes, de cuina catalana, que tenen la seva especificitat. Tot això és una cosa que pot apropar els ciutadans i fer que sabem que administrativament hi ha barreres, però en temes de cultura, de cuina, de producció, de saber fer, de savoir-faire, com es diu, i jo diria de savoir-vivre, de saber viure, només som uns, només hi ha una Catalunya. I doncs el que estem fent ara és crear aquesta Catalunya que ens uneix per la llengua, per la història, encara que hi hagin fronteres i dos estats, hi ha una cultura, hi ha molta gent que se senten catalans i els ajudem a fer-ho amb l'ajuda d'Europa, i això em sembla que s'havia d'assenyalar avui. L'objectiu és mostrar la riquesa gastronomia, el Nicolau ho ha dit, de la cultura catalana i els estrets vincles que hi ha entre Catalunya Nord i la Catalunya Sud d'una manera viva i divertida. També de fer el treball dels artesans, restauradors i pagesos i posar en valor la riquesa del territori català. Aquesta ruta de productes catalans permetrà fomentar el circuit curt i desenvolupament sostenible sobre el territori i l'economia turística en el seu conjunt. I no oblidem de promocionar els artesans a través d'una xarxa de creadors d'excel·lència. I en tres, és una masterclass per artesans, el que vaig dir, per tal de promoure, el desenvolupar i formar artesans catalans d'una part i l'altra, davant de Pirineus. Si el treball és un poc diferent, el principal és de poder saber treballar d'una manera la més important i la més forta que puguem fer davant dels Pirineus.